Bona tarda a tothom. Abans estàvem parlant de com les matrícules universitàries estan excloent, estan expulsant a una bona part d'estudiants que podrien accedir a la universitat i que per aquests preus no poden fer-ho, i ara parlem de segregació escolar i, per tant, en educació obligatòria. Veiem com alguns estan fent negoci amb allò que és un dret bàsic, com és l'educació, i nosaltres defensem que siga pública i gratuïta tant en les etapes obligatòries com en les postobligatòries. El punt de partida d'aquesta moció és la segregació escolar que vivim a Catalunya per origen i per nivell econòmic i sociocultural de les famílies. Una realitat que fa 8 anys el síndic de Greuges ja va posar negre sobre blanc i, després de la inoperància del Departament d'Ensenyament, va tornar a presentar un nou informe abans de l'estiu parlant d'aquest tema. Un informe en el que principalment destacava 3 conclusions. La primera era que el Departament d'Ensenyament no desenvolupa polítiques prou intensives i decidides per combatre la segregació escolar en el procés d'admissió de l'alumnat. La segona és que se li atorga a la llibertat d'elecció de centre una prioritat política que no se li està donant a la lluita contra la segregació escolar. I la tercera és que el síndic assegura que el departament no reconeix plenament el problema de la segregació escolar ni genera prou consciència col·lectiva per combatre-la i per conservar i preservar l'equitat del sistema com a bé comú. Amb aquesta realitat sobre la taula, nosaltres presentem una moció que té els següents objectius. El primer és evitar que hi hagi escoles de primera i de segona. No pot haver entorns de privilegiats i altres de vulnerables. És a dir, hem de treballar per acabar amb la guetització. El següent objectiu seria garantir que l'escola sigui una veritable eina d'igualtat d'oportunitats i de cohesió social, on els millors recursos i els entorns més confortables i més afavoridors per l'aprenentatge estiguen a l'abast de tots els nens i les nenes. I el tercer seria prohibir, com comentava abans, que es faci negoci amb els nostres drets. No podem ser còmplices ni finançar amb diners públics aquelles escoles i aquells centres educatius que exclouen els que menys tenen o els que menys poden. És obligació i responsabilitat de les administracions públiques corregir el biaix d'origen i de classe social que les circumstàncies imposen a l'hora d'accedir als serveis bàsics. I per tot això hem presentat una moció que conté mesures i propostes que van en la línia de garantir la distribució adequada i equilibrada dels alumnes amb necessitats específiques tant d'aprenentatge però també de caràcter social, econòmic o cultural entre tots els centres educatius de Catalunya, enfortir el paper de les oficines municipals d'escolarització que ara estan infrautilitzades i crear una estratègia municipal compartida entre administracions d'una banda i comunitat educativa de l'altra. És imprescindible la participació del professorat i de les famílies, una participació que ha de ser real, efectiva i vinculant. La tercera línia seria sancionar tant els centres públics però també els concertats que estan cometent irregularitats en el procés d'admissió de l'alumnat, tant amb les puntuacions com amb les dades de matrícula. El quart seria incrementar els pressupostos de la Generalitat en la partida destinada a la contractació d'EAPs, logopedes, monitors i tècnics d'integració social. I la cinquena seria garantir el compliment real, perquè sí que està recollit a la LEC però no s'està complint, l'article 50.2, aquell que fa referència a la gratuïtat dels centres sostinguts amb fons públics, i això inclou els públics, que alguns no ho estan fent, i els concertats. Per tant, s'informarà a les famílies de que no tenen cap obligació de fer aportacions econòmiques en cap centre, ni públic ni concertat. I a més, aquesta informació s'haurà de lliurar en paper, però també es penjarà a la web dels centres i del Departament d'Ensenyament. I ha de quedar ben clar que les aportacions són voluntàries, que no es pot exigir la compra de material escolar ni en cap centre ni en determinats establiments, i que, a més, si les famílies voluntàriament decideixen fer una aportació econòmica que siga periòdica, la poden cancel·lar en qualsevol moment. Les quotes són il·legals i, per tant, el pla anual d'inspecció ha de vigilar perquè no es cobrin ni explícita ni implícitament. I pel que fa al torn de les esmenes, dir que s'han presentat moltes, però després a la rèplica passaré a comentar-les. Gràcies.